Com dèiem, finalment els sindicats Comissions Obreres i UGT han convocat vaga general pel proper 14 de novembre. Vaga que també es convoca a països com Xipre, Grècia i Portugal a l'espera que d'altres països de l'eurozona també s'hi sumin. Paral·lelament, continua la convocatòria feta per CGT i CNT d'una altra vaga general pel proper 31 d'octubre. Anem a veure el vídeo que hem fet des del Contrainfos. El próximo 14 de noviembre se celebrará la primera huelga general ibérica de nuestra historia. La setmana passada es va fer oficial la convocatòria d'una vaga general pel 14 de novembre per part dels sindicats majoritaris i l'anomenada Cumbre Social, formada per més de 150 organitzacions de l'Estat espanyol. Aquesta vaga estarà emmarcada en una jornada europea de lluita, que es traduirà en vagues, mobilitzacions i concentracions a diversos països convocades per la Confederació Europea dels Sindicats, que pretén així fer una crida a una jornada d'acció i solidaritat. El més remarcable és el fet que aquesta vaga general es realitzarà de forma simultània a l'Estat espanyol, Portugal i Grècia. S'està pendent també de la possible confirmació de vagues a altres països com ara Itàlia, Xipre o Malta. Segons els convocants, l'objectiu d'aquesta jornada de lluita és expressar als governs nacionals i als responsables de les institucions de la Unió Europea el més absolut rebuig cap a les polítiques d'austeritat i les reformes estructurals que s'estan duent a terme en major o menor grau a la majoria d'estats de la Unió. La vaga general del dia 14 serà de 24 hores i afectarà a totes les treballadores de tots els àmbits sectorials, públics i privats. De moment, la convocatòria surt de Comissions Obreres i d'UGT, però és bastant probable que s'hi sumin altres sindicats més combatius com ara la CGT o CNT. Cal recordar que CGT havia convocat anteriorment una vaga general pel dia 31 d'octubre, que en principi sembla no serà desconvocada. Així, la vaga del 31 d'octubre, inicialment només convocada per la CGT, a última hora ha trobat també el suport del COS, Coordinadora Obrera Sindical, i de CNT de Barcelona, que també fan aquesta convocatòria. Compta també amb el suport d'altres organitzacions d'àmbit social com ara la Coordinadora Laboral i de Suport Mutu del 15M. El fet que la CGT convoqués aquesta vaga de forma unilateral sembla ser el motiu pel qual els altres sindicats de caire combatiu com ara la CNT de la resta de l'Estat no s'hi hagin afegit. Això, sumat a la recent convocatòria per part dels sindicats majoritaris, Comissions Obreres i UGT de la vaga general pel proper 14 de novembre, fa difícil preveure una alta participació en la jornada de lluita del 31 d'octubre. La maquinària mediàtica i política ja s'ha posat en marxa argumentant que no és moment per fer vagues davant de la por de les pèrdues econòmiques que aquesta genera. Però si no és ara que els drets i les condicions dels treballadors estan sent atacats de forma descarada, quan és el moment de fer vaga? Los recortes que estamos teniendo, tanto en educación, sanidad, en laborales, tenemos, vamos, motivos de sobra. A nivel de paro, de inestabilidad, de cosas que se han conseguido a lo largo de muchísimos años con mucho esfuerzo, y que de un plumazo se están perdiendo todas a marchas y a pasos agigantados. En cuanto a la huelga, tienen derecho a convocarla. Yo no puedo compartir. Creo que eso no ayuda en nada a España, no ayuda a resolver los problemas económicos, que es lo que está intentando hacer el gobierno con sus decisiones. No ayuda para nada a la imagen de España. Sería la segunda huelga este año, la segunda huelga que se le hace a un gobierno que todavía no lleva un año y, por tanto, no la puedo compartir y creo que no sirve para resolver los problemas de los ciudadanos. Pero creemos que la huelga es lo menos conveniente para el país en estos momentos. A todos no nos gustan las huelgas, por supuesto, pues, y sobre todo en los momentos económicos del país, que no estamos para perder ni un euro. A Catalunya, per la seva part, com era previsible, ja comencen a utilitzar altre cop la cortina de fum de l'independentisme per intentar frenar aquesta convocatòria, alegant que és una convocatòria de l'Estat espanyol i no pas de les catalanes. Argument fàcil i insuficient per intentar tapar les retallades que el govern convergent està portant a terme tant en sanitat, educació com en la majoria de serveis socials i bàsics en general. Per últim, remarcar la jornada de vaga general que es va viure la setmana passada a Gràcia, el dijous 18, que va suposar la segona vaga que paralitza el país en 3 setmanes. Durant la jornada es van viure diversos enfrontaments entre ells i les manifestants i les forces repressòries de l'Estat, que es van saldar amb la detenció de 110 persones i deixen com a conseqüència un mínim de 9 persones ferides i un mort a causa, segons sembla, d'una parada cardíaca. Únete a la causa y sálvate la vida. Aquí no te dan ficha para que juegues la partida. Píllate el tablero y...